Club Àctel. T'ofereix export.cat. Valls és terra de calçots perquè aquí fa més de 100 anys va començar la calçotada. Diu la llegenda que un tal Xat de Benages, que era un home de Valls, una vegada per casualitat va coure uns calçots, uns brots de ceba, llavors encara no en deien calçots, i es va adonar del bons que eren, no? I llavors tot això, durant tot el segle XX, va començar a fer-se les calçotades i a la segona meitat del segle XX, amb els restaurants, va començar el renom del calçot de Valls. El calçot té la típica dolçor, és una ceba dolça, i llavors això el fa molt atractiu. No només per menjar-lo com a calçotada, sinó amb altres plats de cuina de qualsevol tipus. Estem contents dels resultats que estem fent amb promoció del calçot de Valls perquè està transcendint ja les nostres fronteres. Per exemple, països mediterranis com pot ser Itàlia, que tenen un consum de productes típics com nosaltres, ja ha arrelat això i s'estan enviant calçots a Itàlia ja. Vieni qui. Vienti tu vegas questi luoghi, vienti questo fiore azzurro. Que saps que els calçots diuen que els van inventar els romans. Fa poc van descobrir un fresc on es veu un romà, probablement un esclau, menjant un calçot. Ah, sí, però li faltava la salsa. Per tant, pot ser que els catalans no resessin. Sí, però en aquest fresc es veu aquest esclau que se'l menja així cap en l'aire, com es menja els calçots, és el gest que també ha fet pensar que era un calçot, i porta a la mà una terrina amb una salsa. Barça, sempre. Solo una squadra esiste in Spagna, la meva. Betis. Doncs aquest senyor és increïble, sí, molt típic, molt autèntic, com tot aquest mercat. Tenia calçots que eren aquesta ceba blanca que és un calçot, totalment. Doncs jo fa uns 18 anys que visc a Roma, més o menys, que faig d'aquí ja són uns 12 anys i soc de la Garriga. Vaig venir aquí a estudiar Història de l'Art per 6 mesos i al final aquests 6 mesos s'han transformat en 18 anys. El que em va enganxar de Roma, evidentment, va ser l'art. És una ciutat on hi ha molt de patrimoni artístic i això, evidentment, per un estudi de l'art és molt llaminer. Doncs mira, aquí tenim l'església dels catalans. Per si trobes a faltar Catalunya, Gabriel, aquí tens l'església de Santa Maria del Montserrat. Ho veus, no?, que hi ha la Moreneta, amb la serra i les muntanyes de Montserrat. Molt bé. Ja quan trobaré a faltar Catalunya ja sé on puc venir. Els calçots, abans el portàvem de Valls. Se'l portàvem cap aquí, diguéssim, amb l'avió o en cotxes i pujàvem en cotxe. Després hem començat a provar a plantar-lo i després de moltes vegades, perquè com que els calçots són un secret i el secret ningú te'l diu, i a cap d'intentar provar i coses vam aconseguir de fer-les sortir. I surten bé, bastant bé. Clar, l'autèntica és a Valls, perquè l'acidesa de la terra i tot el demás és d'allí, és una planta autòctona d'allí.
Aquí tenim un clima que, com que és una comarca oberta de cara al mar, al darrere estem protegits per la serra, per la litoral, per dir-ho d'alguna manera. Llavors tenim un hivern en general molt suau, amb bastant ventilat i amb molts dies de sol. Llavors les nits són fredes, però els de dies tenim molt de sol. Això fa que climatològicament el cultiu es desenvolupi molt bé. Jo aniria demà al dematí a viure allà. M'agrada molt estar allà. M'agrada molt la gent, m'agrada molt el clima, a mi m'encanta. Hi ha gent que va buscant el caos, anar, no sé, llocs de platja que hi ha molta afluència de persones. Jo soc al contrari, jo busco estar tranquil i Valls és el lloc ideal. Nostra terra, el país d'on jo soc. Bé, bon dia, Sebastià. Com estàs? Mira, aquí, anant fent un pel mercat pels calçotades. Sí. Què? Mirant el producte? Sí. Mira, veus que tots són molt uniformes i molt igualats. Els gruixos, per exemple, estan molt ben calibrats. Sí. Per exemple, si podem agafar el manat, fixa-t'hi. Tots tres manats estan quasi igual. Sí. I crec que és la mida justa, és la més bona. el restaurant també li rendeix més. Exacte. Tots mengen tots, s'aprofiten tots. I a més també ne mengen menys. Perquè són més llars. Perquè són més llars, evidentment. Hi ha més mossegada. Més mossegada. Sí. I a vegades m'he menjat 50, bueno, però hi ha vegades que no t'arriba, En canvi, ara amb 15 calçots o 20, una persona ja queda tipe. Suposo, sempre n'hi ha de golafres, Bueno, agafo un manat, I me'ls emporto, si tu dius que aquests estan bé, jo també li dono el visió blau i vinga, cap a cuinar-los. L'esperit de la gent a fer la calçotada és l'esperit familiar, és un esperit de festa. A més, és un preu tancat, que tothom sap el que va, els restaurants saben el que va la gent també, que és a dir, a menjar la calçotada. I és un dels àpats catalans, un dels menjars catalans, que ha arrelat fora de Catalunya, s'estan fent calçotades a Madrid, s'estan fent calçotades a Galícia, i sobretot ara s'està introduint l'exportació a Itàlia i altres països. Stasera mi butto con te e faccio di tutto per stare con te, ma adesso tocca a te, Fa 10 anys vaig conèixer una dona catalana que em van portar a Catalunya i allà em vaig enamorar de Catalunya. Jo lo trobo un lloc fantàstic, molta bona gent. La cuina, que per un italià és molt important, no? Perquè si estàs acostumat a la cuina italiana és difícil que si te'n vas fora d'Itàlia menges bé. I no, he de dir que a Catalunya crec que hi ha també algunes coses que són millors de la cuina italiana. I res, encara el tinc dins del cor, al poble on viviu, que és un poble que està entre l'Alt Empordà i el Pla de l'Estany, es diu Orfes, i res, quan vaig tornar a Roma fa un any, clar que allà vaig deixar molts amics. Tot i que el grup no és gaire gran, necessitem una senyal perquè no us podríeu perdre. I aquest és el nostre símbol, que és la Rosa de Sant Jordi. Jo sóc la president i la fundadora de Roma Aquí, que és una associació cultural que s'encarrega d'oferir un servei guiat a Roma en català, quelcom que fins ara no existia a Roma i al Vaticà, lògicament. Fa uns 4 anys que funcionem, més o menys, i la veritat és que té molt d'èxit perquè als catalans els agrada molt que els expliquin Roma en català. A veure, és una associació cultural, per tant intentem també que aquest servei sigui accessible per tothom. Per tant, cada cap de setmana organitzem visites guiades en grup als monuments més emblemàtics de Roma, que són els Museus Vaticans i la Capella Sixtina i el Fòrum i el Coliseu, a les quals tothom es pot apuntar. Les fem hi hagi qui hi hagi.
Ara estem al començament de fer els calçots. Els calçots, com veieu, sempre es posen normalment cap a un bufalaire. Deixem una banda perquè acabi de cremar la revolta i veureu que el foc va anant passant per sota i cremaria el que és la banda de baix. En pic passa la flama, el que fem és girar els calçots i amb la pròpia brasa que queda després d'haver passat la flama s'acaben de córrer una miqueta més, i així successivament. No res, van conèixer, jo vaig allà de vacances, i era un pobre xiquet així, desvitat, m'he trobat fora de casa, despistat, i això que els pares sempre diuen no doni confiances a les persones desconegudes, no els doni confiances. Va demanar una informació i mira, s'han trobat casats amb 2 fills i mira, fent calçotades a Roma. Al principi em va costar una mica parlar. Oh, em va costar una mica parlar. I llavors un dia vaig anar a Tarragona i a la Rambla vaig comprar 2 diccionaris d'italià-català. Un per mi i un pel Roberto. I així vam acabar el problema. Van començar, mira, a traduir paroles, perquè ella em parlava entre català, castellà, fotia paroles en francès, no s'acabàvem d'entendre. Dic, a veure, començam a parlar un idioma. Som a Catalunya, parlam català. Han començat a parlar en català i jo sortia, no sé, anar a comprar el pa o a fer recados, això, sortia sol. I d'esforçam de parlar català, i així vaig aprendre el català. Més aviat que ella l'italià. Després, amb el temps, ella estant aquí, integrants, això, va aprendre italià i bé, mira, parla bé, tranquil·lament. Jo crec que Roma i Barcelona són les 2 ciutats més maques per viure. I l'altra era un poble, era l'altra manera de viure, igualment molt maca. Molta gent em va preguntar allà, com fas tu a viure a Orfes que vens d'una ciutat com Roma? Un per una banda i un per l'altra, crec que el lloc millor per viure. Un poblet de Catalunya i Roma. Un hauria de viure, jo crec, 6 mesos a Roma i 6 mesos a un poblet de Catalunya. Això seria la perfecció, el màxim. Perquè ho podeu veure, no? La ciutat, Roma, és de veritat. A la meva edat encara hi ha carrer que hi passo i faig, hòstia, la primera vegada que passo per aquí, no? Al centre de la ciutat. Cada dia és descobrir cada dia la ciutat. Això és fantàstic, és fantàstic. Come bella c'è la luna, brilla stretti, stretti con una puppa bella passeggiare sotto il cielo di Roma. Aquí tenim l'escalinata de la Piazza d'Espanya, de les filades de moda i tot això. I també aquest és un lloc que té la seva història, el seu encant, com el pots veure dels turistes que hi ha. On an evening in Roma. L'etiqueta del calçot porta el logotip del calçot de Valls, a baix el segell europeu d'indicació geogràfica protegida i pel darrere porta un petit text del que és el calçot i un número de registre del manat. D'aquesta manera sabem aquest calçot en quin camp s'ha produït, quin pagès l'ha produït i garantim la traçabilitat del producte. Em sembla que era la segona vegada que venia a Itàlia, era per Nadal, i llavors ell me va dir, diu, porta calçots, que farem la calçotada. I era la primera vegada que vaig fer la calçotada aquí a Roma.
jo la vaig portar amb una motxilla, vaig portar 100 calçots amb una motxilla. Vaig passar a la duana a Barcelona i no em van dir res, cap aquí i ja està. Vam fer la calçotada, tot molt bé. La primera vegada que vaig fer la calçotada aquí a Roma, amb els seus pares i tota la família. Uns americans d'una empresa americana van arribar a Barcelona, van vindre amb autocar, van menjar els calçots, van agafar una altra vegada l'autocar i van tornar a marxar amb avió. Vull dir, només van vindre expressament per fer la calçotada, un dia a la nit. I anècdotes de calçota n'hi ha moltes, des de que els has de dir a la gent que no es mengin lo negre, que el calçot s'ha de pelar. Des de gent que es posa guants de làtex com si fossin el CSI, se'ls pelen, se'ls posen al plat, et demanen forquilla i ganivet, etc. Vull dir, són anècdotes que a mi particularment m'emprenyo i com a ballenc s'emprenya tothom perquè la calçotada no és això, la calçotada és anar a disfrutar, és un menjar de camp, és un menjar que t'embrutes i emprenyo una miqueta anar així plant de finolis, no? Hi ha molt poca gent que va a planta de finolis, però la gent que ho ha d'entendre que és una calçotada. Inclús vaig gent a fer calçotades amb traje i corbata, vestits, i dic, a veure, deixem-se estar d'històries que la calçotada és anar al camp. Els ensenyem a la gent d'aquí com és la calçodada, la paella i el que és el tema de la cuina catalana i a la gent que els hi fem provar, sobretot la calçodada, els encanta, els agrada molt. Més que res és el tema de la preparació i tot el que està al voltant de la calçodada. Diguéssim, com la preparació de la salsa i els postres i ara tu que tens feina això, vas a buscar les taronges i això. Fem col·laborar tothom. I de manera que la festa no és només nostra particular, la festa se comparteix amb tots. És una festa de grup. I això a la gent d'aquí els encanta, com és. Normalment la gent d'allà és una cosa d'ells i mira. Bueno, aquí és la mare dels ous. Estem fent un cultiu que, a part de ser un aliment, és molt agradable. I la gent, doncs, la calçotada és una celebració, no? Això també és motiu de satisfacció i quan un que et ve a buscar calçots i a la setmana següent et truca i va dir que li van sortir molt bons, doncs què vols millor que això, no? Que la gent estigui a gust amb el que fas. Això sí que és bonic. Això és el més dur de les jornades, acabar tard i cansat. El bo d'avui és que demà no hi tornem, senzillament perquè ens anem a Itàlia. Hola Gabriele, què tal? Com va? Molt bé, i tu? Molt bé. Mira, ella és la Maria, la catalana, i molt de gust. segur que podeu comunicar, perquè ella és catalana, tu parles perfectament català. M'ha dit que vivies a Catalunya. De la Garriga. Ah, a la Garriga, molt bé. Tu on vas estar vivint? Al Plat de l'Estany. Sí, bastant a prop, no? Em sembla que aquí avui fan una degustació de calçots. De calçots. Sembla. Diuen, eh? Va, anem a veure. Jo no he menjat mai de calçots. Mai? Mai. Serà el primer cop. Jo una vegada. Jo crec que hi ha més que una, calçotades populars a Barcelona, a Gràcia, a Sants. Ostres, vosaltres que sou italians heu menjat calçots, jo que sóc catalana no, eh? Bueno, ja... Vale, esto es una crema de calçot con langoniza y su romesco.
deliciós. Buenísimo. Venga. ¿Tiene gusto al calzot? Hombre, esto es... Claro. Parece que lo he hecho yo. Hombre, también me has ayudado, ¿eh? Aquí tenemos los calzots a la italiana, decimos, porque le vamos a poner un embutido que es típico italiano, se llama guanciale, con eso hacen la famosa carbonara. Hemos hecho unos cubitos de vedella y nada, ahora vamos a pasar para que se ponga crujiente y vamos a servir. Mira. Què? Bones? Com ha anat? Boníssim. Molt bé. Segur? Volem felicitar, Bueno. Esta mezcla, ¿cómo ha sido? Muy bien. Ha sortit molt bé. Me llevo que de un calzot han fet varios de un calzot que hemos hecho diferentes texturas, de diferentes sabores, es todo diferente. De solo del calzot. Ja està, doncs me n'alegro. Àngel, Vincenzo, aquesta nit anirem a menjar una bona pizza italiana. Sí, no? Meu Pues vale. convidats, Pues perfecto. Vinga, jo amb una bona companyia, eh? Gràcies. Clar, gràcies a tu, Vincenzo. Adéu. Nosaltres tenim un somni. No, no és un somni, és una meva mentalització. No, a veure, és un somni. No és un Els somni. somnis a vegades són realitat o no? Això és obrir un restaurant de cuina italiana i cuina catalana allà a Valls o al voltant de Valls o on sigui. No sé, demà que els meus fills decideixen, mira, paper, nosaltres tiram endavant l'empresa d'ascensors, vale, vosaltres feu l'empresa d'ascensors i nosaltres venim cap allà, que a mi allà m'agrada molt. Quan serem jubilats potser ho farem. Jo, fent de guia turística és una feina que m'encanta fer, que és el que volia fer des que vaig venir a Roma. Quan veia les guies turístiques amb els grups de turistes al darrere vaig pensar que això era el que volia fer jo, perquè és una feina dinàmica, estàs sempre fora, estàs amb gent que està de vacances, que té ganes d'aprendre, que està sempre de bon humor, estàs en contacte directe amb les obres d'art i fer-ho en català ja és el màxim que es pot desitjar. Hola, com anem? Qui ple, Àngel? Bé, i tu? Poder parlar la vostra llengua em va obrir moltes portes. Vaig poder relacionar-me d'una manera diferent de com es relacionen els estrangers a Catalunya, crec. Sempre com tindré l'oportunitat de tornar, si la tindré, de tornar a viure a Catalunya i tornaré, i espero molt aviat. Que visca el Barça, visca Catalunya. I visca els calçots. I els calçots. Grup Actel t'ha ofert export.cat.